Bé, ja veieu que l'Oriol ens ha explicat que realment fem feina, i en fem feina i molta. El que passa és que la gent es pensa que la feina s'ha de fer com la que porten aquestes persones fent dins de la institució de manera tan, diríem, ortodoxa i fins i tot podríem dir-li amb olor de naftalina moltes vegades, no? Més que res, perquè us posaré un exemple, la meva motivació, la meva dedicació és l'educació i l'altre dia, doncs bé, com a regidora vaig assistir al Consell d'Infants l'altre dia i més enllà del que jo els hi pogués explicar, vaig veure doncs, què s'hi cuïa en aquells moments allà al ple. I realment va ser com a molt trist tot plegat. Trist i amb una mica de decepció. Allò es va convertir doncs, en un teatre total, un teatre en què tots els discursos que es generaven en aquell espai era considerar la canalla com a grans líders polítics, com a líders empresarials, se'ls hi parlava d'ordenances fiscals, se'ls hi parlava de pressupostos, se'ls hi deia que tot el que ells demanaven s'inclouria dins el seu programa electoral. Com podeu comprovar, les cares de la canalla tenien molt a dir, més que res perquè no en tenien absolutament res. Però les persones que feien en aquell moment el discurs s'ho creien, perquè es creien en l'magnificència, el fet no, d'estar allà dintre i el que suposava el ple. El ple se'ls deia la canalla que era la casa de la vila, que era la casa del poble, que és la casa de tots. Hauríeu de veure cada divendres si venen persones al ple. No ve ningú al ple. Ara, quan nosaltres hem fet propostes al ple, sí que hem tingut presència, perquè hem portat mocions i hem portat defensa d'aquelles persones que necessitaven resoldre bàsicament la seva dignitat, sigui com a persona o sigui com a treballadores. Per tant, nosaltres en el seu moment sí que hem portat persones al ple. Un teatre en aquell moment que es generava, no? Un teatre on cada nen i nena tenia un paper estudiat. I això realment dins la institució, aquí a l'Ajuntament, és el que nosaltres anem veient cada dia, no? Ens volen encorsetar amb una manera de fer un personatge que ells i elles tenen summament après, però que nosaltres no hi funcionem així. Això els desconcerta bastant. És un paper estudiat perquè només actuen. Actuen però sense prendre-hi partit, i és el que els passava en aquella canalla l'altre dia. Actuaven amb un guió après, actuaven amb tot allò lletra per lletra escrit, però realment no n'eren protagonistes del que passava allà. Nosaltres això sí que no ho volem, perquè nosaltres el que realment volem és actuar, i actuar però prendre'n partit i participar-hi, participar de qualsevol decisió i que no decideixin per nosaltres. Llavors, ja clar, aquesta dinàmica amb aquells aquí dintre incomoda una mica, no els hi acaba d'agradar. Des de dins també es genera un discurs que com que anem en uns tempos diferents vol dir que la CUP no fa coses quan realment en fa moltes. Però com ha dit la Mariona, les fem a poc perquè les hem de digerir. Les hem de digerir i les hem de fer partíceps de totes aquelles persones que entren en aquest procés de decisió. I a poc ho anem aconseguint. Ho anem aconseguint quan hem donat veu, per exemple, a les persones treballadores de l'hospital perquè ara poden estar als consells d'administració o podran ser-hi per dir la seva, per dir el que necessiten. Ho hem fet donant veu a les persones, per exemple, del servei de neteja de les escoles que fins ara estaven en una precarietat laboral i que ara, amb una moció que la CUP va presentar, també els hi hem donat veu a les seves necessitats. Hem donat veu també als col·lectius que sobretot defensen el dret a l'habitatge digne. Ara aquestes persones, aquests col·lectius, també poden entrar dins aquestes comissions de treball. Ara ja podem dir que moltes persones, dins i fora la institució, hi són presents en tot això. Però per què? Perquè la nostra visió de la política no és hermètica. El que nosaltres sempre hem dit, i ja ho vam dir en el seu moment, és que defensem minut a minut que el que volem fer és obrir aquestes portes de l'Ajuntament, obrir-les cap a fora. Ara s'obren sempre cap a dintre i el que volem és obrir-les cap a fora. En aquest any ho hem anat fent, poquet a poquet, obrint escletxes,
mai millor dit, obrint les petites finestres que tenim al despatx. I poc a poc, com ha dit la Mariona, a passet de formiga, doncs això ho hem anat fent. També us hem de ser honestes. Tenim una sensació moltes vegades que ens ha produït desgast, ens ha produït que ens falta energia, perquè moltes vegades entrem en una dinàmica que no és la nostra, però que inconscientment ens la fan que nosaltres hi juguem. La manera dels tempos d'aquests partits antics que funcionen aquí dintre, no? I t'hi porta sense que tu ho puguis evitar. Però, per sort, com que no només funcionem dins de l'Ajuntament, sinó que funcionem amb l'Assemblea, el Casal, com que funcionem amb altres col·lectius, com que treballem amb les comissions del Casal, això et dona, moltes vegades ens dona, el fet que puguem parar i puguem dir i preguntar-nos on estem i si és allò el que volem fer. I llavors ens n'adonem que no volem aquesta manera de fer, no volem aquesta manera de fer política, perquè realment el que vol la CUP i el que pretén, i ha estat fent també, i el que es proposa en aquests 3 anys, és allò tan simple, que és no perdre el món de vista. No volem perdre allò que aquelles persones moltes diuen al nord, i el que volem és fer front a aquests partits que moltes vegades es fan dir que són de gent d'ordre, aquestes persones que porten el seny al cap. I dir que seguirem donant, doncs això, la veu al carrer. Que seguirem capgirant aquest surrealisme que a vegades ens envolta, perquè clar, mentre unes persones volen entrar, o mentre uns, diguem-ho clar, mentre uns volen entrar al Senat per ser persones aforades, nosaltres seguirem demanant l'absolució d'un amic nostre, que és el Marc, i seguirem xiulant per Sant Pere quan ho vam fer el Sant Pere del 2012. I aquest és el surrealisme que nosaltres volem fer front. I que sobretot ja hem fet el pas, bàsicament ja hem fet el pas, perquè aquest any ha estat un any d'aprenentatge. A base de cops, també us ho hem de dir, a base de cops. No és fàcil, ara ho hem comprovat, el David ens ho deia, el Javi ens ho deia, però també ho hem pogut comprovar les persones que ara hi som. Allà funciona la base de cops, has d'estar constantment alerta, has d'estar amb un ull aquí al darrere, perquè vulgarment, perquè no te la fotin clarament. Però ara, aquest any, ja l'hem fet l'aprenentatge i ara ja hem fet el salt per saber on som i amb què juguem. I com que realment som persones que juguem fort, també voldrem entrar en el joc del govern fort i valent d'aquí 3 anys. Per tant, molts ànims i governarem, segur. Ara, com veieu allà al fons, podeu comprar els tiquets per al sopar popular, que són 6 euros de bou i arròs. Tenim tota aquesta paradeta, però aquesta paradeta, perquè us imagineu una altra vegada un exemple d'aquests, no?, que van funcionant, nosaltres portem un mes demanant el permís d'aquesta plaça i es veu que les persones que tenen els seus negocis aquí a les terrasses no sabien avui que faríem un acte així. És un exemple més del rebombori i del surrealisme aquest que us parlàvem de com funcionen les coses. Però bé, siguem persones positives i si voleu sopar podeu anar a agafar allà els tiquets que teniu amb el preu de 6 euros i sopem totes juntes i gaudim de l'acte. I moltes gràcies. Com? Ah, una altra cosa que em diuen, que me n'havia oblidat, que és que també el dissabte que ve, ara tots aquests caps de setmana hi ha actes, el dissabte que ve, el 18 de juny, fem la festa del Casal Despertaferro amb una sèrie d'actes i música continuada i que hi esteu tots i totes convidades i que sereu benvingudes. Gràcies.